Senyor Castellet, gràcies una vegada més per dedicar també i esmerçar tantes hores i temps a fer possible que la memòria s'ampliï i que persones que passaven oblidades ocupin el lloc que els hi pertoca. Gràcies als dos comissaris. Fa poc es va publicar, fa un temps, un article de Quim Torra al Punt Diari que acabava dient que Catalunya té amb el senyor Patxot un enorme deute pendent. Jo crec que aquesta exposició comença aquest camí que ha fet possible que puguem després obrir aquestes portes que tots hem entès què significava per ell una porta concreta que emmarca també el disseny de l'exposició. Però el que segur que farà també aquest seguit de portes és obrir les ganes de saber més del senyor Patxot, de la seva obra i del perquè de la seva obra. Una persona important que es defineix, com s'ha vist, de moltes maneres, però allò que el singularitza més és el mecenatge, però precisament aquest acte i aquesta exposició també en si mateix es diu que és un acte també de mecenatge, perquè hem d'agrair les aportacions als artistes visuals que han creat obres originals a partir d'una faceta del mecenes i que en aquests dos espais hi seran trobades. A les seves memòries hi va deixar un lema. Devia ser la manera que volia ser recordat després de passar per l'exili i d'una vida que, havent donat molt, com sol passar, algun disgust també es va endur. Deia català empordanès, expatriat voluntari per amor de la consciència, del sentiment i de la personalitat humana. Un home de molt fortes conviccions, un home que Gaziel, després de conèixer-li, evidentment ens situem a Sant Feliu, on els podem situar tots dos, deia, quan es contempla la tenaç i silenciosa obra protectora del senyor Patxot, es comprèn el veritable valor dels diners i la seva enorme potència espiritual. Per tant, ell lliga la seva carrera a la seva fortuna, en el sentit de voler donar sentit a la fortuna heredada i de poder-ne treure el màxim rèdit possible pel país per tantes i tantes iniciatives. Fins i tot una persona, amiga meva, que és aquí, que em deia que havies visitat la Terra i no, la Casa Mariona fa poc, per tant vol dir que ara que no coneixíem i que ara començarem a conèixer, havíem descobert que havia sigut un protector de la senyoreta Fustegueres, per si hi ha aquí algú a Girona que li soni. I alhora la senyora Fustegueres, hem de dir tot, va ser mecenes de la senyoreta Mariner, que alguns d'aquí també ens en podem recordar. Persones, dones vinculades a la ciència en una època que no era normal. I, per tant, persones que també van difondre i van continuar la cadena fent que el coneixement científic fos un coneixement plaent i que despertés vocacions també en el camp de les dones. Per tant, ha fet tantes coses que només cal que agafem ganes de poder-les conèixer. Però a mi també em venen ganes de destacar un altre fet, que precisament és per els treballs fets pel senyor Castellet. Si jo no recordo malament, el senyor Patxot va tenir a veure amb la custòdia de la Mare de Déu de Núria. Oi? I per tant, quan jo també m'he plantejat a veure què puc destacar de manera personal, recordant i llegint algun text que el situava a prop del llac Léman, que deia, home, no és la badia de Sant Feliu, però no està malament, home, és un gran llac, jo diu una de Banyoles, un gran llac. He recordat la imatge, perquè hem trobat fotos de mossèn Ventura a casa, n'hem trobat més. I ara jo buscaré, arribant a Ribes aquest vespre, buscaré si hi ha alguna de les fotos amb el senyor Patxot. I m'explico. La Mare de Déu de Núria, a l'inici de la Guerra Civil, va ser treta del santuari quan es va saber que es pujaven
a cremar el santuari i, per tant, perillava la Mare de Déu. Hi havia un capellà, un mossèn Ventura Carrera, oncle d'en Salvador Carrera, per molts que el podeu conèixer, que va traspassar la muntanya i quan va arribar a la Guingueta, a l'alçada de Bormadam, va fer un clot, la va amagar, una mica més lluny, i després va anar a buscar reforços per portar-la. I qui la va traslladar amb cotxe a Suïssa i va traspassar finalment des de Friburg, crec, a la frontera, va ser el senyor Patxot. O sigui que estava alerta de tot. O sigui que la Mare de Déu de Núria, que va passar una temporada fora, primer en una caixa de rellotge de la família Carrera a la Guingueta i després en una caixa de banc, que també lliga, a Suïssa, doncs va resultar que el senyor Patxot era la seva neta, que tu explicaves en el llibre, oi? La seva neta que tu havia explicat i havia explicat el tema de la localització, del dibuix, que després es va poder identificar. Per tant, estem davant d'un personatge tan important que si anem gratant deurem trobar moltes altres coses com aquestes. El que és més important és que va donar un sentit col·lectiu i a favor del país el diner que ell havia heredat. Per tant, d'entrada, aquest acte de reconeixement se li devia. És un acte de reconeixement que estaria bé que mantingués viva la vocació de mecenes de la gent que la pot exercir. Som conscients que en aquest país costa molt saber fer lleis que potenciïn el mecenatge. És un dels grans reptes que tenim plantejats. Des del món científic s'estan fent bons passos, però, evidentment, és una gran línia a treballar. Jo, per acabar, us intentaré fer venir ganes que identifiqueu el plafó que diu el següent i que crec que expressa un sentiment que tots compartirem, però que també ens pot fer veure com era de profund i com era de fort el seu catalanisme. Diu que no heu vist que el sentiment de Catalunya és massa extens i complex perquè el pugui monopolitzar cap partit polític? Som un fet extrapolític i, com a tal, guarda la nostra salvació. Que no heu vist que la consciència catalana segueix la seva llei, malgrat la xarxa de lleis que li han imposat els violadors dels pobles? Som un fet metajurídic i, com a tal, enclou la nostra esperança. I mai no heu d'oblidar, i permeteu-me que acabi així, i mai no heu d'oblidar que la llengua és el verb de la nostra independència mental. Gràcies, senyor Patxot.